Si alguna cosa ha fet bé l'estat espanyol ha estat enganyar recurrentment els catalans. L'engany ha estat el pla B per excel·lència. Quan no han reeixit els canons i els fusells, han arribat les falses promeses i les mentides. Fa dècades que ens enganyen i fa dècades que vostès els hi permeten. Que si traspassos de competències, que si nous estatuts d'autonomia, que si lleis d'amnistia, engrunes i xavalla per omplir tertúlies i columnes a la premsa i evitar que el poble s'aixequi. Vostès saben que les nostres competències en acció exterior són irrisòries i sempre subjugades al marc de l'autonomia que reconeix la intocable i omnipotent Constitució espanyola. Per això Catalunya no ha tingut ni veu ni vot per incidir en polítiques de pesca ni en el Tractat de Mercosur, perquè oficialment, davant del món, no existim. Vam existir escassos 8 segons. L'estat espanyol els fa creure que cedeix a canvi que investeixin presidents i governs espanyolistes, aquí i a Madrid. I vostès, il·lusos i panxacontents, presumeixen de tenir línia directa amb la capital del reino, com si manessin, com si incidissin. La realitat saben quina és? Que qui conserva sempre les competències i la paella pel mànec és l'estat espanyol. Qui dia passa, any empeny, diu la dita. I ja fa més de 400 anys que Espanya ens empeny a la desnacionalització, a la misèria, al precipici. Catalunya ha de tenir un cos d'acció exterior de caire diplomàtic? Sí. L'ha de tenir sota el govern del PSC? No. De debò creuen que cal gastar més recursos públics per posar en nòmina individus que neguen l'existència de la Catalunya Nord o de la unitat territorial de la nostra nació? I ja que hi som, com serà el procés de selecció dels integrants que en formin part? Tan transparent i neutral com el procés de selecció dels directors de Catalunya Ràdio i TV3? Per l'amor de Déu. Vostès han vist qui tenim al Departament d'Unió Europea i Acció Exterior? Sí, el conseller Jaume Duch. El recorden? Intentant fer por als catalans amb aquella història de que quedaríem fora de la Unió Europea, que s'acabaria el món, l'apocalipsis. El recorden demanant que es denegués l'acreditació als eurodiputats Carles Puigdemont i Toni Comín? Malgrat el trist paper que han acabat fent tots dos, no eren representants legítims escollits democràticament a les urnes? Recorden el conseller Duch anant a Madrid i presumint que a Brussel·les ja no es parla de Catalunya, celebrant, per tant, la invisibilització de les nostres aspiracions nacionals? El van llegir l'altre dia a la premsa, parlant de lleialtat a les institucions espanyoles? I vostès li volen donar més poder, més recursos, més responsabilitat per capitanejar l'acció exterior de Catalunya? O és que ja han pactat prèviament el repartiment de càrrecs? No se'n donen vergonya de vendre's el país per 4 cadires? De mercadejar amb els somnis de tot un poble per xavalla? Què toca ara? Fer veure que tenim competències que no tenim? No comptin amb nosaltres per blanquejar el règim colonial espanyol, que per això ja hi ha els vividors, botiflers i covards de sempre. Visca Catalunya lliure.